Vaig quedar-me embarassada del seu germà en una relació fugaç que vaig tenir amb ell al mateix temps que amb en Pipo. Però que éreu amants? No, només era sexe. I diu que m'he de fer unes anàlisis. Però... Anàlisis de què i per què? Ell té el virus de la sida. És possible que jo també tingui. Ets molt antiquada. Ella, la Clara, és molt bona noia, la tinc a la bugaderia. Tot i que jo sempre volia tenir la Laura, però és que al final no tanca la perruqueria. Aquesta, una altra. La Laura. La Laura i les pastilles. Pastilles? Però quines pastilles? Les pastilles? Hay ciertos escándalos que a una política le pueden pasar factura. Cristina de mi corazón. Escàndalos, factures, tu què sabràs. Mira, la setmana que ve comença la campanya electoral. Em menjaré viva. Serà una setmana molt intensa. Et recomano que et compris tu els comprimits per fer la derrota d'allò més passatgera. No tienes perdón, Cristina. Y tarde o temprano la gente sabrá la verdadera clase de persona que eres. Potser no arribaràs a celebrar-ho, la tan esperada inauguració. La vida ens dona moltes sorpreses i no saps mai. Hi ha res que et faci pensar que un cop passades les eleccions de Santa Paula jo no pugui inaugurar un pub? Jo només t'adverteixo que aquest local potser no l'arribaràs a obrir. La vida dona moltes voltes i no tu sol, a tots. On vas? Què fas amb les maletes? Jo no vaig enlloc, però tu sí. A on vols que vagi? Tu t'hauries d'anar d'aquest poble. Però saps què? Que hem de parlar tu i jo, però no ho farem aquí a fora ara. Ets un porc, Artur! Mai a la meva vida m'hagués imaginat que fossis així. Paulina, tot té una explicació. Ah, sí? Una explicació? A mi no me l'has de donar. Dóna-li a la Violeta, perquè la vas deixar sense mare. La vas apartar de la seva pròpia família. Malíssimes, em fan fora de la casa, perquè jo vaig avalar a la Laura, la meva neboda, amb la perruqueria. Fa 3 mesos que no paga. Ai, no pot ser! Em treu la casa! Ah! Paulina! Paulina! He trobat aquesta carta sobre el llit de la Diana. Ha marxat a França amb Héctor, mama. Què dius? No pot ser! No pot ser, nena, no! Pobra Paulina, espero que se recuperi aviat. Sí, tranquil·la, Margarita. En Guillem ja ha dit que el tractament de pastilles que està prenent aviat farà efecte. No pateixis, tenim que tindre esperances. Ai, sí, però és que la pobra no se'n surt d'una quan se fica amb una altra. Sí, carinyo, però ja anirà tot bé. Margarita, va, descansa, vés a casa, estàs molt esgotada. Marxa cap a casa, pren un té i descansa. No puc, Patrícia, no puc. Ai, Margarita, que si hi ha qualsevol cosa jo et truco, de veritat, no pateixis. Potser sí tens raó. Iré a casa, descansaré una mica i de pas donaré un cop de mà a la Maria i a en Jordi, que els pobres porten tot el dia sols. Bueno, adéu, Patrícia. Sobretot, si hi ha alguna cosa, avisa'm de seguida, vale? Sí, no pateixis, que això ho faré sense falta. Doncs vinga. Vinga, descansa. Fins Vinga, ja ara. ens veiem després. Adéu. Però que haig de parlar amb tu. Amb mi de què? La Bàrbara. La Bàrbara, què li passarà a aquesta? La Violeta la pallissada. La Violeta l'ha pallissat? Va, vine a casa, acompanya'm. Laura! Què passa? Què són aquestes cridòries? El teu pare, l'Artur, acompanya'm. Però què passa? Acompanya'm. Va, anem. Bàrbara? Què? Què tal?
Ja m'he enterat que la Violeta t'ha apallissat, eh? Però així m'agrada, que callis el que va passar. Hola, Margarita, aquí hi ha una persona que t'espera. Ai, a mi? Qui m'espera? Gràcies. Hola, Margarita! Isabel Rocati! Quina il·lusió! Què et fas per Santa Paula? Doncs mira, fent una miqueta d'excursió per l'Alt Empordà. Jo he pensat, per què no passes per Santa Paula i ves a la teva amiga Margarita? Ai, tant que sí, Isabel. Quant de temps sense veure ens va passar molt de temps. La veritat és que sí. Vols prendre alguna cosa? Dona, si vinc a Santa Paula i estic amb la meva amiga Margarita, no pot ser que me'n vagi sense provar les teves meravelloses croquetes. Te'n recordes? Encara te'n recordes? I tant que me'n recordo. Que potser no te'n recordes tu. Aquell cap de setmana a Salt, a Girona, quan va sortir el llibre de la Marcela, el llibre de receptes del meu personatge de Ben del Pla, que van fer una croquetada per a tot el veïnat. Les teves croquetes van sortir molt més bones que les meves. Ja pots comptar. Que sí, dona, que sí. Tot el veïnat demanava les teves croquetes. No em va quedar ni una. Mare de Déu. Quins temps, Margarita. I l'Eva, on és? Ai, mira, parlem d'un altre tema. La Diana, la meva neta, ha fugit cap a París. Però què et dius, Sara? Què té a veure amb el seu pare, l'Héctor, oi? Ai, sí. I tant que sí, nena. Però mira, canviem de tema, perquè avui a Santa Paula és un dia molt gris. Posem les croquetes? Ja tardes. Doncs vinga, vaig a buscar-los. Ara vinc. Paulina, ja t'han donat a l'alta, ja? Ai, sí. Bé, sí m'han donat a l'alta. De fet no va ser res important, només una baixada de tensió. No té res a veure amb una cosa amb l'altra. Sort en tinc de tu i de la Patrícia. Si no, no sé què faria. Però estàs segur que te trobes bé, segur? Bueno, bé, ja parlem d'això després, Margarita. Com vulguis. Voleu provar unes croquetes que he fet? Els he fet especialment per una amiga meva que ha vingut. Us veniu que us la presento? Vale, no et diguem que no, Margarita. Isabel, mira, te presento dues amigues del poble. La Paulina i la Patrícia. Déu meu, però si és la Isabel Rocati, l'actriu de la tele. Ei, que sóc de carn i ossos. Vinga, dos petonets. Ui, sorpresa. Ai, quina il·lusió. Benvinguda a Santa Paula. Gràcies. És un poble preciós. Teniu una gent meravellosa i unes croquetes de luxe. No serà per tant, Isabel, Que no serà per sí, tant, que sí, que dona, sí. no serà per tant. I com et trobes al poble? Estàs a gust? I tant, i tant, i tant. Sou genials, de debò. Gràcies. Bueno, voleu portar les croquetes? Sí. Doncs vinga, som-hi, Pues senteu-vos. les provarem. Au, mengeu croquetes, mengeu. Cristina, hi ha algú que vol veure. Hola, Melisenda, què fas aquí, fieta? Hola, mare. Tant de bo, jo estaré contenta de com ets tot un artista, Isabel. Cuida i dona molts de records a la família, d'acord? D'acord. Adéu. Adéu, Isabel. Epi, cuidado que plou.
Sílvia, què collons t'ha passat? Andreu, què cony fas tu aquí? Roc, no m'havies dit que estava aquí l'Andreu. Sorpresa! Què collons dius, que la Violeta t'ha pallissat? És veritat, jo estava aquí tan tranquil·la i de cop se me va tirar a sobre i no sé, i em deia que em volia veure morta. Està boia. Boja? Vols dir que no ets tu la que està boja? Que sí. Però com vols que la Violeta t'hagi pallissat, aviam? Que sí, Andreu, collons, que la Violeta li té mania. Des que ella treballa per l'Eva, li té una mania que no ho vegis. Però esteu tots beguts o què? Que estem parlant de la Violeta, tios, de la Violeta. Sí, tu he de fer-la. Clar, com et posa calent. Esteu pirats. Tens que menjar millor i no treballar tant. Ja saps el que t'ha dit en Guillem. Ah, ja ho sé i ho faré. Ens has donat un bon ensust, eh? Ai, ja ho sé, em sap molt de greu tot això. Què passa? Ai, Patrícia, per què no vas a la bugaderia i mires a la Clara com li va? Em faries un gran favor. Estic preocupada. Tu sempre pensant en la feina. Bé, torno de seguida. Si hi ha qualsevol cosa, em truqueu al mòbil, sisplau. Vale, gràcies, tresor meu. Vinga, fins després, Margarita. Adéu, Patrícia. Adéu. Ai, és que jo t'he d'explicar una cosa de l'Artur, el meu germà. I per això he dissimulat i fet fora a la Patrícia dissimuladament. És que jo també t'haig d'explicar una cosa sobre l'Artur, Paulina. De veritat, què dius? Tieta, tieta. Què, Laura? Però què passa? Què fas aquí? Hola, Margarita. El papa. Què? Què passa, Laura? És a l'hospital. A l'hospital? Però què li ha passat? Ves? El que li havia de passar, ves? Mira. Ai, Margarita! Està en coma. Paulina, com està? Ai, Margarita, el meu germà s'ha intentat suïcidar, s'ha intentat treure's la vida. Ai, el vaig fer fora de casa i això l'ha matat. Va, tieta, sisplau, no diguis això. Saps perfectament que ningú li va donar suport des del primer moment. Ai. Paulina, què ha passat? Violeta, preciosa, l'Artur. L'Artur s'ha intentat treure la vida. Ai, Déu meu. Treure's la vida? Sí. Ai, Déu meu. No, és que no entenc com el meu pare se li pot haver acudit suïcidar-se. Ell no és d'aquests, no? No hi pensis en això, nena, no hi pensis. El principal és que es posi bé, tranquil·la. Veuràs com es posarà bé, ja ho veuràs. I què? No penses dir res? Dir res? Anna, tu què et sembla? Si m'han tratat com una vulgar assassina, per favor. Mare, prou. Ja està bé de fer veure que no has fet res. Ai, què vols dir tu? Que intentes insinuar? Que jo també he tingut alguna cosa a veure amb l'assassinat de l'Artur o què? Vamos. Jo no pretenc res, mare. He vingut des de Lisboa amb el primer avió que he trobat. M'han trucat dient-me que eres detinguda. El primer que se m'ha passat pel cap és que la policia havia descobert el crim d'en Pere. Mira, aquest assumpte, per favor, no ha de sortir mai a la llum, entesos? Ja m'he encarregat jo de contractar uns serveis especials per fer callar a tota aquesta xusma del poble. Mare, que jo també hi estic implicada i no m'agradaria que tot acabés sortint a l'opinió pública. Els terrenys on tinc la planta de fabricació de les peces de roba LLB Moda estan en terrenys que pertanyen al Pere. I et recordo que van falsificar el testament. Has de descansar una miqueta més, Si no, acabaràs malament. Mama, tinc molta feina al cap i no puc passar per casa. Ja ho sé, però tindrien que mirar de posar-se una miqueta d'ajut. Un auxiliar, una infermera... Aviam. Ja sé on vols arribar. La mateixa història de sempre, la Laura. Triant, Guillem, no siguis així, home. Jo només et dic que has de sortir més. I guaita, si ens posem en aquest plan, a mi el rellotge de l'àvia em comença a sonar, fill meu. A veure si m'explico. No només em vols encolomar la Laura, sinó que ara també vols un net. No, Guillem, jo només et dic que has de fer més vida social. El que tu li dius als teus pacients, que surtin, que es distreguin... Home, aviam, sempre estàs enfondat amb la teva bata de metge.
No podem parlar tu i jo, sempre acabem igual. Tot el sant dia igual. Sempre, sempre. És veritat. Però, mama, jo no sóc un pacient teu que t'has d'analitzar. Deixa la meva vida tranquil·la una mica. Sí, ja te la deixo, però ets igual que amb tu pare. I què té a veure el pare en aquesta conversa, ara? Doncs mira què té a veure que sempre em voleu vendre com la dolenta de la pel·lícula. Vés, home, vés. Ai, mama, que passa d'aquí, sempre igual. A bé. Elisenda? Andreu? Sí. Sí, sóc l'Elisenda. Encantat. El mateix et dic. Seu. Tu diràs. Mira, aniré al gran. Tal com t'he explicat per telèfon, la meva mare ha sol·licitat els serveis professionals d'algú del poble per evitar que la difamin a la campanya electoral que comença aquesta matinada. I m'agradaria saber com treballa aquesta gent. I no saps com es diu aquesta gent? Sí que ho sé. Roc Jiménez. En Roc. No fotis. El coneixes pel que veig. I tant. Doncs bé, vull que em mantinguis informada de tots els seus moviments. T'ha quedat clar? Aquí tens el meu telèfon particular. Truca'm. Ay, hola Patricia. Ay, hola Reina. ¿Vos era? Si no tiene pastel. Sí, avui és un dia fos per Santa Paula. Sí, tot és molt fort, Patricia. Déu-n'hi-do. I tu estàs millor? Ai, aquest matí amb lo de la Paulina, ara amb l'Artur. Ai, sí, l'Artur. Quina pena. I justament ara. Sí, amb lo del desnonament de la Paulina. No, si no ho dic pas per això. I doncs? Per què ho dius? Perquè he rebut els primers resultats de les proves d'ADN que em vaig fer l'altre dia i ja tinc un primer resultat. Una primera resposta? Ja saps que és el teu pare? Sí, t'ho dic amb confiança. Les proves em diuen que és l'Artur. L'Artur és el meu pare, Patricia.